Fixeu-vos, si ha davallat la temperatura, que fins i tot ha arribat a nevar, i ho ha fet en cotes relativament baixes, en torn de 700-600 metres, en qualque cas, són imatges de Galícia, però també ha nevat a Burgos, per exemple, bona part de Castella. Precipitacions en forma d'aigua aquí on no han estat de neu, a bona part de la vessant nord de la península Ibèrica en conjunt. Davallada significativa de la temperatura i fixeu-vos quin ambient més d'hivern, amb vent, amb precipitació, amb gent abrigada, han recuperat l'abric a moltes zones del nord de la península i segurament també el recuperaran aquestes pròximes hores aquí a Balears perquè la temperatura davalla i ho fa d'una manera bastant clara. Evolució en imatges del satèl·lit Meteosat aquestes darreres 24 hores amb aquesta línia de front tan marcada. Hi ha una àrea de baixes pressions a l'interior de la península Ibèrica acompanyada bastant d'aire fred, és aquest color més vermellós, i aquí de moment encara seguim amb aquesta massa d'aire provinent del sud. Per tant, el nord d'Àfrica ha progressat claríssimament amb molta pols en suspensió. Avui sí que hi havia molta calitja, molta mala visibilitat. I la part més freda d'aquesta pertorbació mos visitarà a partir d'aquesta pròxima nit. Per tant, en el moment en què aquesta massa d'aire més fresca arribi aquí a la Mediterrània, començaran a davallar en picat les temperatures i també augmentarà la possibilitat de precipitació. Precipitació que avui no ha tingut lloc a cap punt de les illes. I això sí, la temperatura ha començat a davallar. Així tot, encara se manté amb valors molt suaus, però ja trobar qualque termòmetre per davall de 20. En aquest cas, a Sant Antoni de Portmany. A Mallorca, tot per damunt 20 i fins i tot temperatura molt elevada. Avui amb vent de component sud-oest, la temperatura s'ha disparat, per exemple, a punts del nord. A més, a primera hora del matí, amb aquests casos de foen que solen acompanyar la serra de Tramuntana, amb aquesta casta de situacions, Solla 27 graus, Pollença 28. Demà hi haurà una davallada molt important en aquests sectors. També cap a Menorca, avui hi ha hagut un dia de poc canvis. Quant a temperatura, ha davallat una mica respecte a les màximes d'ahir, però no cap al nord. Ahir teníem 23 graus a Fornells, avui també 23 a Serenal d'en Castell, per exemple. On és que més se notarà aquesta davallada de temperatura? Precisament on avui les temperatures eren més elevades. Això ha estat a punts del nord de Mallorca. Lluc, 25 graus. Això, evidentment, no és una temperatura pròpia d'un mes de març. Pollença, 28. Tampoc. En canvi, per demà, en aquests sectors, esperam unes temperatures que tampoc són pròpies d'un mes de març. Aquesta variabilitat pròpia que té la primavera. Per tant, 15 graus de diferència, 10-15 graus de diferència cap al nord de les illes. També entorn de 8-10 graus cap a Menorca, i cap a les Pitiuses, on avui els termòmetres ja no han estat tan alts, no esperam una davallada tan significativa, però en conjunt sí que esperam un retorn a les condicions, podríem dir, més d'hivern. És un fet típic de la primavera, aquesta variabilitat, aquests alts i baixos. Avui, en canvi, ha estat un dia, podríem dir, que el darrer d'aquestes boires, aquesta temperatura impròpia, amb aquesta massa d'aire càlid que se passeja per damunt la mà i fa que entri la boira, com ha passat avui a Vall de Mossa, i en el moment en què entrava la boira, la temperatura que davallava en picat. Vent, avui ha estat un dia bastant de vent, fixeu-vos quines imatges d'Alcúdia, vent de component oest, que feia pujar les temperatures perquè era un vent càlid, sobretot en aquests sectors. No ha fet fred, evidentment, però això sí, la situació marítima se complicava. I avui cap vespre, havia vist per Rissaga, Ciutadella, no hi ha hagut oscil·lacions, o com a mínim oscil·lacions considerables, diuen els ciutadellers que sí que s'ha arribat a moure una miqueta, veurem què passa aquestes pròximes hores. En principi se'n podria formar qualcuna de Rissaga, aquestes pròximes hores, però vaja, això té tendència a mainar també, demà ja no hi haurà actiu l'avís per Rissaga. Imatges que mos heu fet arribar en el correu electrònic, les darreres que segurament veurem aquesta setmana, de boira, boira que encara era present avui de matí a primeres hores, i avui el cel parlava de canvis, amb aquests altocúmuls i amb aquests núvols alts en progressió, que en conjunt han avançat i que a darrera hora s'han fet més abundants, més espessors, i parlava d'aquests canvis perquè són el preludi d'aquesta massa d'aire més fred que mos visitarà aquestes pròximes hores, i realment avui hem estat testimonis d'això, d'aquest progressiu increment dels núvols i una miqueta de calor que hi havia, i amb mala visibilitat comparat amb dies anteriors. Acabàvem amb aquesta imatge de Manacor, amb aquest cel vermell que anuncia això, un canvi de temps. Un canvi de temps que podria ser relativament important. Mos fixam sobretot en el mapa isobàric previst per demà a migdia. Amb aquest gir de vent de component nord hi ha una àrea de baixes pressions instal·lada cap a la Mediterrània i aquesta línia front que no acaba de partir perquè en vista dissabte encara la tindrem instal·lada entorn del nord de les illes sobretot. Per tant, per dissabte encara parlant de núvols i parlant segurament de possibilitat de precipitació cap en el nord, a la resta no. I en vista diumenge tenim en cartera una altra situació que és bastant interessant. La primavera sempre és un temps bastant mogut i en cartera
carretera tenim aquesta situació marcada per aquesta àrea de borrasques que hi ha cap a l'oest de la península Ibèrica, amb aquesta línia front, que en vista diumenge no complicarà el temps aquí a la Mediterrània, però sí que ho podria fer a partir de dilluns i més clarament dimarts, quan aquestes baixes sí que arribaran aquí a la Mediterrània. Per tant, hem entrat en una dinàmica d'estens bastant mogut i bastant entretengut en conjunt. Aquesta pròxima nit comença el canvi de temps a Menorca, vent de component nord, demà de matí un dia gris en conjunt, a darrera hora de la jornada hi pot haver qualque clariana, però en conjunt també en gris i plujós, per amb precipitacions. En el sector de Menorca no es faran grans plogudes, però n'hi podria haver qualcuna de moderada, d'ascens notable de les temperatures. De fet, les mínimes també ja començaran a davallar. Hi pot haver qualque clariana en el sector de Mallorca, però en conjunt també esperam un dia tapat, gris, plujós. Aquí les precipitacions sí que podrien ser moderades. Fins i tot n'hi podria haver qualcuna de forta acompanyada de tempesta. Vendrien fins i tot la possibilitat de calabruix a qualque punt de Mallorca. Pluges irregulars, no pensant que plogui per tot arreu ni que ho faci per tot de la mateixa manera, però les precipitacions en aquest sentit sí que podrien ser més destacables. En principi, cap a Eivissa i a Formentera demà no plourà al migdia, però a partir del cap vespre sí que hi podria arribar qualque precipitació, preferentment a punts del nord d'Eivissa, acompanyat també de tempesta. En aquest sector van a la baixa les temperatures, segurament no tant com a la resta de les illes, ja ho han comentat en això, però també van a la baixa. Vent de tramuntana destacable cap a Menorca, qualque cop de força 5. A la resta, tramuntana agregalada, sobretot a Eivissa i a Formentera, no tan intensa, força 3 a 4, i situació marítima que se complica, sobretot cap al nord de Menorca. Les zones podrien passar de 2 metres demà, per tant, s'altera respecte a aquestes jornades tan tranquil·les que han tingut darrerament. La nit de divendres a dissabte baixen les temperatures mínimes. I dissabte pugen un poc les màximes, sobretot a Eivissa i a Formentera, perquè hi farà més sol. Però encara quedaran restes d'aquesta pertorbació que no se n'acaba d'anar entorn de la Mediterrània en vista dissabte, i envien més gris i qualque precipitació a punts de Menorca. No tant cap a Mallorca, demà dissabte de matí a primera hora podria haver qualque brusca cap al nord, però vaja, en conjunt no n'esperant de precipitació. Diumenge, una treva, tornen a pujar les temperatures, sol en conjunt, hi pot haver qualque petita nigulada en vista darrere, o sobretot nígols prims que avancin, i en vista dilluns tornem a tenir complicacions en el temps, segurament la setmana que ve serà bastant moguda en aquest sentit. Tornen els canvis i en aquest sentit progressaran de sud cap a nord, cap a Eivissa i a Formentera, un ambient més gris, més clarianes a la resta, però insistim, seria el preludi d'un canvi més important que esperam a partir de dimarts. De moment ho deixem aquí, bona nit.